m'han demanat per presentar un llibre, però més que un llibre vull presentar-vos un autor valencià, antic, en Vicent Blasco Ibáñez, autor de moltíssims llibres, desconegut pràcticament, però que té una escriptura costumista de València, explica tota la història de València i republicana amb tots els ets i uts. M'agrada moltíssim, us el recomano de llegir molt. Té La Barraca, Canyes i Barro, La Catedral, Los Cuatro Jinetes de l'Apocalipsis, té moltíssims. Us aconsello que llegiu Blasco Ibáñez. Gràcies.